Hola a totes i tots. Estem ací per presentar-vos Metalon, el primer treball discogràfic de la nostra València Brass Band Valliner. Aquest treball per a nosaltres és més que un CD, ja que és la consolidació d'un projecte el qual porta ja 3 temporades en funcionament i que ens ha portat a tocar en diferents festivals importants i fins a 19 diferents localitats del nostre territori. Tal com vaig dir en el 2015, quan es va fer la presentació de la València Brass Band Valliner en el Teatre General d'Ontinyent, el proper 9 de juny, a les 7 de la vesprada, anem a poder gaudir de nou d'un concert en directe d'este grup de professionals de la música al Teatre General a Ontinyent. A més, es farà la presentació del CD que la València Brass Band Valliner ha gravat i en el que podrem gaudir de les seves obres quan vulguem. La València Brass Band Valliner es crea com una formació novedosa amb 30 músics professionals de vent metall i de percussió. Una formació que no és habitual a les nostres terres, tret de l'àmbit acadèmic dels conservatoris superiors. Metalon, a més, té el valor afegit de que la música enregistrada és totalment composada o arranjada per a nosaltres. Les 11 obres que figuren al CD són composades o arranjades per compositors importants de les nostres terres que han volgut col·laborar amb nosaltres en aquest projecte. INEL és una empresa dedicada a les instal·lacions elèctriques, energies renovables i automatització industrial. No obstant, creiem que és important en la societat actual el poder crear aquestes simbiosis que permeteixen el desenvolupament d'accions culturals com aquesta. És part de la nostra responsabilitat social corporativa donar al poble el que el poble ens dona. Des d'ací vull agrair també a totes les entitats que col·laboren amb nosaltres dia a dia per a que aquesta formació funcioni i sobretot a INEL, que ha sigut el patrocinador principal d'aquest projecte, i també a l'Agrupació Musical Ontinyent, que ens cedeix dia a dia els seus locals per a poder assajar. Vos esperem a tots el dissabte 9 de juny a les 7 de la vesprada al Teatre General d'Ontinyent. Allí presentarem el nostre primer CD, Metalon. Ens acompanyeu?